Peret, deixa'm cantar-te una cosa abans de començar. Río Manzanares, déjame cruzar, que mi madre enferma me mandó llamar. Hombre. Quants anys esperant aquest moment, eh? Sí? I tocar-te la mà. Hombre, i ens hem abraçat i ens hem fet petons. Sí, però és que per mi és molt... De veritat, molt important. Seu, senta't. Xerrar amb tu, al Can Lluís, al carrer de la Cera. Estic com un flam. Què? Què m'expliques? Doncs mira, que estem aquí una miqueta recordant el que jo he viscut des de... Jo diria que des que vaig néixer, perquè el meu pare, que us coneixeu, el meu pare també és d'aquí del Raval, del barri, el Rubio, el Ros, i que tota la meva infantesa està associada amb la teva música, no? Suposo que n'hi ha més, no? Però un dels casets, perquè abans era només amb les cintes aquelles, Lorenzo González, de veritat, Antonio Machín, Nino Bravo i Peret. 4 cintes en els 600. O sigui, les vegades que jo he sentit aquella cinta, després en teníem més, però les del cotxe eren aquelles. Per tant, qualsevol record de quan jo era petit està associat a tu, no? Aquesta entrada que ets fet tu, d'actoràs, de gran artista, doncs ja vol dir que tu tens alguna del Peret, vull dir que... Sí, home, sí. Quins ulls que tens. No, som... És que jo no els havia vist mai així tan... Són molt macos. Tan a prop, no? No, i molt macos i, a part d'allò que es diu de les vivències, les experiències... El poder reflexa, això, sí. No, i la... Bueno, ets molt modern, penso. Sí? Sí. Tu creus que sóc modern? Sí. Ah, que és guapo, això. Jo em considero molt antic. Sí? T'ho dic en sèrio, eh? No, m'agrada molt això que em dius, home. Ja ho sabia, que eres modern. A veure, tu quan vas... Jo no hi era quan tu vas començar, quan vas engegar, però ho he vist, perquè la tele, tot això, no?, els reportatges, i ja flipava bastant del teu rotllo, perquè eres una mica un Elvis. Tu parlaves de... Sí, aquelles patilles, no? Eres un Elvis d'aquí, del carrer de la Cera. A més, ara te sembles el Sean Connery, una barbaritat, també ho penso, això, no? Però jo pensava que eres, en aquell moment, molt llest i molt modern. I després el temps ha anat demostrant, i l'últim dia que ho vaig pensar, que ho vaig ratificar, va ser fa 4 dies que et va fer una entrevista a l'Andreu, al Buenafuente, sí. I de veritat que vaig al·lucinar amb tu. Vaig pensar, hòstia, quina capacitat de regeneració que té aquest... Anava a dir una cosa, però... Ja. M'entens? Digo. Aquest cabró, no? Molt bé. I xapó, ja està. I ara que he fet aquesta... Aquesta és nova, a mi sempre m'han dit o fill de puta o altres coses, no? Però cabró no havia sentit... Et felicito, m'agrada. M'agrada per expressat original. El de l'Índia és fill de puta. Ah, sí? Fill de puta. I ara tu, cabró, vale, me l'apunto aquesta. Éreu amics o et vas trobar amb ell amb Mandalí? El Dalí era un fan meu. Era molt fan teu, no? Sí. I vau ser amics? Sí, vam ser amics, sí. És impressionant també el personatge Dalí, no? Home, ahir era on t'has jo, el petitet, Sí. el petitet em va abraçar així i diu, quina sort has tingut tu de conèixer la gent que has conegut del flamenc i d'artistes i això. Dic, doncs és veritat, és una sort molt gran, he conegut gent realment important. El que tu explicaves, allò de que tu ets fan d'altres, d'artistes, i tens els teus ídols, no? Doncs jo els tenia, molts els tenia a Amèrica. I quan vaig anar per primera vegada allà, jo no m'ho podia creure, jo al·lucinava. Quina edat tenies? Per això, llavors jo devia tindre uns 29, 30. Ja estaves, ja sabies, sí. I quan portes una vida que comences amb la guerra, i comences amb la gana i amb els polls i la misèria, llavors, clar, aquells 30 anys representen bastants més. Està molt bé aquests bolets, eh? Sí. Molt bé. Els ha caçat el Ferran. Ara aprofitaré per anar a dinar a casa dels pares. Ah, sí? Per sorpresa. Ah, va. Que és el que més li agrada a ma mare. Quan em presento allà, com menjo poc, jo menjo poc. Menges poc? Poquet, sí. Llavors ma mare quan em veu... Jo et vol fer menjar molt bé, eh?
Dóna-li un petó de part meva, Barri Vist. Però no diguis un petó de part del Paret. Ui. De part del Paret. Però tu li fas petons sempre que la veus o No, no? home, clar, sí, un petó. Un petó, però ara n'hi fas 3. 3. Li farà molta il·lusió, molta. Home, i tant, és que... És important, a mi m'agrada... Aquestes coses són molt importants. Lo important en aquesta vida és que estimis lo teu. Lo teu és aquest barri és teu. Si ara se'n aneu a un altre barri, no és el nostre barri, és el barri d'uns que han estat en aquell barri, que han fet aquell barri. Perquè el barri el fem nosaltres, no? I saps on vic jo? I tinc 70 anys, en aquest barri. Sí? Sí, senyor. Adéu-siau. Adéu. Però res, ja ho veus, s'està bé aquí, Cal Lluís, eh? S'està bé. Som molt bona gent. Mira, saps que és un molt tàxic, aquest. Una abraçada.